Espanya, ibèrica llar de guerres antigues. Oh, Espanya, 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 passió i sentiment de velles famílies. Oh, Espanya, un brau adormit al sol del migdia. Oh, Espanya, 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 ibèrica llar de guerres antigues. Oh, Espanya, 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 passió i sentiment de velles famílies. Oh, Espanya, un brau adormit al sol del migdia. Oh, Espanya, un brau adormit al sol del migdia. Boníssima! Sí, senyor, Que fresca! Què us pensàveu, que us estava enganyant? L'horxata del tio Vicent és la més bona del món. Modèstia a part. Cada any guanya el primer premi de la Fira Horxatera. Demà és el concurs, ja veureu com guanya. Xica, encara no ha parit la vaca i ja has venut el jònec. Què vol dir, jònec? Si a algú no li agrada l'horxata, puc preparar-li una aigua de València. Aigua de l'aixeta? No, l'aigua de València és una barreja de cava i suc de taronja. Aigua de València. Y está todo riquísimo. Y este turrón de Alicante tiene una buena pinta. Lo feu, tu, molta gamba de palamós i molt arròs negre, però segur que una orxata així no la saps pas fer, eh? Sí, mira qui parla, el que per fer uns ous ferrats necessita llegir la recepta. D'això, i la recepta de l'horxata què? Com la fan? D'això res. Si vos la dic, els catalans me la copiareu i m'afonareu el negoci. Què vol dir afonareu? Afonar és enfonsar. Jo és que el valencià, noi, no l'entenc. Estos catalanes son peores que los japoneses. Lo copian todo. A nosotros nos han copiado el rocío y la feria de abril. Qué mal. Digues que sí. La fórmula per fer l'horxata és un secret de família. Secrets de família, eh? Quina gràcia. Ha passat de pares a fills des de fa segles. És com una herència de sang. Sí, mireu. Este és el tatarabuelo. Rebesavi, nena, rebesavi. Nosaltres li diem tatarabuelo. El fundador de la nissaga horxatera. Nissaga? Què és això? Nissaga és dinastia. Jo és que el català no l'entenc massa bé. Com és una altra llengua. Sembla una mica empipat aquí, eh? Empipat? Què vol dir? Cabrejat. Sí. Sí que és de veres, sí. Jo m'he preguntat moltes voltes per què estava d'enfadat aixina. Jo no ho sé. Escolti'm, i això són els premis que ha guanyat a la Fira Horxatera? Sí, la xufa d'or. La xufa d'or? Es quedaran per la fira, Tat. Això els he portat. Oye, este turrón de Alicante, ¿puedo? Què et passa? ¡Oh, yo! ¡Le he saltado el empaste! ¿Qué dius ara? Aquest queixal feia temps que t'avisava, i tu tossuda no es vol anar al dentista. Quin record s'ha emportat la teua amiga de València? Metges. No, sí, a mí me encanta Valencia. A València, pim pam pum, mascleta i vinga coets, la paella ja és a punt. Che bonico el Micalet, remarem a l'Albufera i uns els moros i els cristians menjarem anguila amb pebre i trongines de llevant. És l'horxata la cosa més bona del món. Falles amb ninots mos fotem de tothom i a Xixona bons torrons. Che xiquet va fer la mà, socarrada, coentor, musiqueta a vora del mar. Per el rei conquistador, València!
Aquí a Valencia todo el mundo sabe música. Sí, a cada poble hi ha una banda. Y los cantantes valencianos, ¡qué voces! I tant, en Raimon, sense anar més lluny, no? Yo me refería a Nino Bravo. Què dius, home? El millor de tots era l'Ovidi. ¿Y a Camilo Sesto qué? Y Bruno Lomas. ¿Y a Francisco? I els del tall, que... Els del tall són boníssims, Lladres que entreu per al mar. Yo de los que decís vosotros no conozco a ninguno. Ai, dels vostres tampoc en conec a cap, Nosaltres no se l'estem inventant, no? Será que hay los Valencias. Em temo que sí. Principis d'autoritats, Regina de Castelló, Fallera Major de València i Vellea del Foc d'Alacant, senyores i senyors, els pregue un poquet d'atenció. El jurat, reunit en sessió extraordinària, ha seleccionat entre les més de 300 horxates presentades a concurs la horxata guanyadora de la xufa d'or d'enguany. I aquest any, the winner is... Molt bé. Encara no podem vendre el Johnny. Res, home. El senyor, millor dit, la senyora Carme Massip, de l'Horxateria Massip de Reus, Tarragona. Però qui és esta? Qui la coneix? De fora han de vindre a furtar-vos la xufa. Bandidos! Lladres! Això no quedarà així. S'arrepentireu, malparits! Tío, pasa el favor. ¿No os pot guanyar sempre? Això és tondo, Tondo! Per favor, els pregue un poquet de silenci, per favor. Tondo! Per favor. La senyoreta Carme Massip dirà unes parauletes, la guanyadora d'enguany de la xufa d'or. Moltes gràcies. Estic molt orgullosa i molt emocionada de tenir la xufla a la mà. Crec que sóc la primera dona que la té. Dona. Xufa d'or? Perquè tens la xufa a arrugar. Tío, per favor, no m'afronte, Afronte, què vol dir afronte? Què vol dir? Calla, Robert. Des del Principat rebem amb molta il·lusió tot el que ens arriba de la Catalunya, del sud de Catalunya. Estem molt interessats. L'heu sentit, L'heu sentit? Tío, vinga. Deixa! Aquesta és la meua Però has vist, Pau, es volen picar. Esperem que no arribi l'orxat al riu. Figa molla. La mala sorra. La mala sorra. Serà possible? Però, tio, l'any que ve guanyarà vostè, ja veurà. Mos han estafat, de Reus. Català, si no te l'ha fet... Ai, no digui això, home. Més catalans i valencians, cosins germans. Sí, ja ho diuen, quan més cosins, més endins. Soc jo, senyor Vicenç, la mala sorra. No s'atrevís. He vingut per deixar les coses ben clares. Per què no parlem tranquil·lament? Fora de ma casa. Lladrona! M'heu furtat el secret de l'orxata. La meua orxata. Jo no li he furtat res. Mos heu furtat l'orxata i acabareu furtant-nos la paella, les falles i l'albufera. No serà volatí, Vicenç. Per què no dialoguem? Dialogar, calla. Serà coenta la catalana esta. Què vol dir coenta? Vol dir... Coenta. La tastada? Permeti'm. Tam, tararam, tam, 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 tararam, tam, tam. Tastin-la, sisplau. Ja em sabran dir el què. Ah, doncs no és pas dolenta, però s'ha fet a casa. Boníssima, de debò. Va, quin trellat. Si per color es nota que és una merda. Mira, si la crítica no és constructiva, veurà, nosaltres, els catalans, sempre... Calli, si pot. Tasti-la, Vicent. Digui'ns què en pensa, va. Jo no hi entenc gaire, però... Estem d'acord, vostè no entén. Ai, però, tio, va. Prou de romansos. Saps què heu dit, Clementina? Què? Que de tant anar en estos,
Has acabat igualeta com ells. Què vol dir? Català, si no te l'ha feta, te la farà. Valencià i home de bé no pot ser. M'ha insultat! L'heu sentit? M'ha insultat! Em sap greu, però vostè m'ha insultat primer. Fora de ma casa. Amb molt de gust. Va, No em toqui. no patisca, no vull embrutar-me. Tio! Senyora! I es van dir 4 fàstics. I la dona aquella se'n va anar tota tibada. La Clementina? La pobra va passar fatal. Meritxell, no estàs cansada? Per què no anem a l'hotel? A l'hotel, per què? Podríem fer una migdiada. Encara no hem dinat. Què? Doncs que la migdiada es fa ben dinat. Ets tan racional. I tu tan animal. I perdoni, què li dec? Nen, fartons. Sí, fartons. No. Fartons que estic de tu i jo ja. De fartons. Ai, quina gràcia. Ai, quines taronges més maques! Mira. Us en recordeu del naranjito? Ai, sí, era espantós. Ai! Dona Trini, era lleig però no tant, Mira que és tossuda, Trini, has d'anar al dentista. Sí, dona, ara no fan gens de mal, ja. L'únic que fa mal del dentista es la factura que et clava. Al dentista no. Señora Emilia, usted que tiene poderes, póngame las manos. Trini, maca, això era Sevilla, aquí no hi puc fer res, jo. Jo sí que hi puc fer. Jo recordo que quan era menut, la meva mare em lligava amb un cordell així aquí al queixal i el lligava al pom d'una porta i patapam! Només serà un momentet, Moltes gràcies. És una qüestió de vida o mort, A veure, això com va. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Ja veuràs que ni te n'adonaràs. Tranquil·la, de veritat. Yo no sé, la verdad. Vinga, va, Trini, va, valori el toro. Activa. No, me lo he pensado mejor, me retiro. Va, Anna, si això no falla mai. Va, a veure, preparats? Sí, preparat. Llestos? Ai, jo això no puc mirar. Ja! Ai! De vegades sí que falla. A veure què anem, Òscar, sé tu que estàs al mig, com el dijous. ¿Qué pasa? ¿Os tapo? Sí, he adelgazado 3 kilos. Ah, sí? Com t'ho has fet? La horchata. Hace 2 días que solamente tomo horchata. Escolti, està molt bé tot això, Vostè, a més d'orxater, escoltó. Usted es un artista polifacètic, com el Miquel Àngel. El tio Vicent és el president de la falla del carrer. Esta que estem preparant és per l'any que ve. I què representarà aquesta falla? La història del Regne de València. Començant pels cartaginesos i acabant en els nostres dies. I això què és? Una anguila de l'Albufera? Calla, home, calla, una anguila. Un moment. És el rei Jaume I, el fundador del Regne de València. Eixe ninot el posarem a dalt. Això em recorda aquell poema, no coneixeu un poema que el rei Jaume I puja a Montserrat i mira tot Catalunya i al fons veu Mallorca i veu València i diu que això no pot ser que siguin... Sí, ja sé, mira. Germanes de Catalunya, i encara porteu l'ojou. Rei moro que les tens preses, jo et vull veure amb els genolls. A rescatar les captives, Maria, guiau-nos mos. A mon cor, donau coratge, a mon braç, força i bro. I si, en pujar la serra, vull em dèieu, rei hermós, quan tornaré a visitar-vos, em diran conqueridor. Hija de mi vida, qué preciosidad, qué belleza. No he entendido nada de nada, pero habéis hablado bellísimo. Us ha agradat? És de mossèn tu, Escolta, has recitat com una autèntica professional. Calla. Senyora, m'ha agradat moltíssim. Ha sigut molt bonic.
Quan estava recitant-la és com si m'agarrara una calforeta, una dolçoleta. Sí. Moltes gràcies. Vostè sí. Què és una calforeta? Una flor? No sé. El tio Vicent crida molt, però en el fons és un sentimental. Ei, família! Serà millor que comencem a anar cap a la fira que l'arròs es refreda. Sí, i l'arròs covat no val res, Vaja, veig que tu ets un gran especialista en arrossos. Cubats? Sí, i tu amb queixals, corcats. Bueno, doncs que bé, moltes gràcies, A vostè. Moltes gràcies per tot, I que la cremin de gust. Gràcies. Que no vens, nena? No, he de fer un encàrrec. Quan ha recitat el poema, ho he vist claríssim. Vaig a dinar. Aniré després. Molt bé. Adeu. Està per llapar-se els dits. Doncs a mi el que m'agrada són les bajoques i els garrofons. El sucarrat està boníssim, A mi el sucarrat em fa una mica d'angúnia. Què dius, ara? A mi em torna boig el sucarrat. ¿Qué quieres que te diga? A mí me faltan las gambas y las cigalas. Sí, sobretot les cigales, Pero mira que eres ordinario y ordinario. A l'autèntica paella valenciana no hi posa ni marís, ni musclos, ni tot el que posem nosaltres. Només productes de la terra. Una mica de conill, pollastre, 4 verdures, tot perfum de llenya i romaní. Ah, i l'aigua. És molt important l'aigua de València. La fan amb aigua de València? Clar. Ai, doncs quasi bé no es nota. Bueno, una mica potser sí, Oi! Oi! Aquesta criatura em fa patir, Ja s'espavilarà, per tossuda. Hauries d'anar al dentista, dona. Alguns dentistes no són sàdics. Vols dir? Tio, puc passar? Passa, xiqueta, passa. Com va anar la paella? El gra estava esclatat? Suposo que bé. Jo no he anat. I això per què? M'he acostat a l'hotel a parlar amb algú. Algú? Qui? Sí. Amb mi. Quina què? Quina filigrana. Li agrada? Déu-n'hi-do. I això què vol dir? Que sí o que no? Que sí, que molt. És que en vostès, els catalans, mai se sap. Sap què li dic? Que si no em perdona, m'és igual. És vostè qui m'ha de perdonar i a mi no m'és igual. Té vostè molta cultura, es nota. I vostè... molta sensibilitat. Veig esto. Ahir tot eren ascos i avui tot floretes. Ma que té collons la cosa. És molt mal parlat, vostè. La meva àvia sempre que sentia renegar algú deia «Xerta ves el cul del macho i el dimoni que t'acatxo». Què li passa? Ma abuela també odia. Quina coincidència, oi? Era de Xerta, abuelo? Sí. Ah, clar. Per això dien les mateixes dites. Com es dia? Xerta ves el cul del macho... No, vull dir s'abuela. Encarnació. I la seva? Teresa. Potser es coneixien. Pot ser, sí. Vés a saber. Ma abuela tenia una germana monja a un convent de Morella. La meva també. També què? També tenia una germana monja a Morella. Com es deia? La monja? Sí. Gertrudis. Gertrudis Valero. Massip. Gertrudis Valero Massip.
Ets un valero. Cosina Carme, deixa'm provar la teua horxata. Porto cap ampolla, quina llàstima. Però jo sí. Així teniu les dos. Esta és la meua. I aquesta és la meva. I esta també és la meua. No. Aquesta és la meva. Crec que t'enganyes. Aquesta és la meva. Oi? No. A veure. La teua és esta i... o aquesta. Ai, no ho sé. Jo tampoc. Aquesta té un poquet més de sucre. I esta és un pelet més espessa. Voleu que us ho diga jo? La teua i la seua són la mateixa. Sentiu? La mateixa. Però què et dius? Tu has perdut el cap. La meva horxata és irrepetible. El tatarabuelo el dona el secret. Al seu fill. I este el transmeté als seus fills. I així ha anat passant. I el secret s'ha anat estenent i bifurcant. Però si remontes cap amunt, te dones compte de que tot ix del mateix lloc. De la mateixa xufa. La xufla original. Hi havia una volta un poble que dormia i que dormia bonica morena. I de tant que va dormir, despert i tot somniava. Per Mallorca ensix el sol, per Mallorca ensix el sol, bonica morena. I per Castella s'apaga, i per Castella s'apaga. La banda! Que llega la banda! Aquí sempre estan de festa o què? Sí, i al seu costat em trobo tan ensopida. Que a nosaltres ens costa una mica, de fer el boig. Bé, alguns de nosaltres. Tio Vicent, senyora Carme, i la xufla què? La xufa fa qui la treballa! La xufa fa qui la treballa! Ei! I ara, la mascletà!
ja sabut. C'è che bonico il Micalet, remarem a l'Albufera, junts els moros i els cristians, menjarem anguila amb pebre i trongines de llevant. És l'orxata la cosa més bona del món. És l'orxata del Vicent, la més bona que hi ha al món. Se'n va moure el tio Pep, se nos va el tio Pep. I a les falles amb ninots mos fotem de tothom. I a Xixona bons torrons. Che xiquet va fer la mà, socarrada, coentor, musiqueta a vora del mar, per el rei conquistador, València!